Gràcies a totes i a tots per donar-me també l'oportunitat de participar en aquest 25è aniversari del Servei Català de Trànsit. A tots els servidors i servidores públiques que des de la vostra funció col·laboreu en els objectius del servei, tots vosaltres sou l'ànima del Servei Català de Trànsit i també voldria fer un agraïment a tots els que n'heu format part per la vostra dedicació, per la voluntat de pensar en gran, aquesta voluntat transformadora que ens mou com a país i que ha fet créixer el servei fins on som ara. És tan important la feina que es fa des del servei, d'anar conscienciant, d'anar mentalitzant-nos de que tot això no pot ser, de que no té sentit, de que és un absurd, que em sembla meravellosa la feina que es fa del Servei Català de Trànsit i jo que he dit avui, que no puc més que comprometre'm en seguir donant suport al servei. Valoro aquests 25 anys com un pòsit de coneixement, saviesa que ens ha portat a aquesta reducció de les víctimes mortals, que és l'objectiu número 1 i el valor més important inherent al servei, que és preservar la vida de les persones. No hi havia res fet, saps allò de tot és possible i tal, doncs vam fer possible una altra manera de veure això del trànsit. Les cues, els accidents. Nosaltres vam dir, no, és que a més és possible canviar la situació precedent. L'equip del Servei Català de Trànsit és extraordinari. Per cert, i encara continuen, per tant vol dir que són molt bons i bones. Que és veritat que veus com les persones tenen un sentiment especial, les que treballen en el servei. Són unes persones amb una ètica que sobresurt de lo que és el comportament humà, perquè el seu objectiu permanentment és pensar amb una assignatura que no la pots aprendre enlloc, que és com salvar vides d'un accident de trànsit. He de destacar també la gran implicació que hi ha en les persones que treballen al Servei Català de Trànsit i com es creua realment la feina que fan, perquè no és una labor administrativa, sinó és que és realment un servei públic que el que fa és millorar les coses i salvar vides, i això és el millor que pot haver-hi a la vida, el poder contribuir a salvar vides i al benestar de la gent i a ser una societat també més conscienciada i més feliç. Moltes vegades